Doncs molt bé, començar, moltes gràcies als assistents, sobretot també a vosaltres tres. I comencem doncs la segona taula rodona sobre els treballs de recerca de l'àrea de llengua catalana. I també, com deia el Salvador, presentarem també una tesi doctoral que es defensa la setmana que ve. Molt bé, comencem abans, comencem amb els dos TFCs. El primer d'aquesta sessió és a càrrec de la Glòria Olivares Muñoz, una graduada de fa ben poc, no? Vas acabar enguany. Enguany. Va llegir el treball de recerca titulat Els coents de Borriana, cronologia i arguments de la interrupció intergeneracional del català. Un treball que s'emmarca dins el bloc de sociolingüística, com sabeu alguns de vosaltres, que aquí a la UOC se'n fan força, diria jo, de treballs de recerca d'aquesta àrea, la sociolingüística, Ernest Carol, em sembla que estarà d'acord, no? Potser ets qui has dirigit més treballs de recerca, és una àrea important, s'ha decidit triar aquest treball, que és molt bo, de la Glòria, com a representatiu d'aquesta àrea. Abans, a la sessió de literatura es parlava de la passió, no?, per la investigació. Jo crec que el treball de la Glòria, en el treball de la Glòria, es veu clar aquesta passió pel tema de la sociolingüística. Ella va néixer a Borriana, a la Plana Baixa, i fa de mestra, de l'escola primària. I en aquest treball es nota força la passió pel tema, i la passió aquesta sorgeix en part perquè hi ha un lligam clar amb els teus interessos, no? Amb els interessos per aquest tema, que t'afecten la vida quotidiana, m'imagino, no? La zona on vius, en aquest punt sí que volia destacar abans, al matí em sembla que era l'Isidor que posava èmfasi en el fet que hauríem de millorar les connexions amb altres universitats de la xarxa Vicenç Vives, i jo crec que en aquest punt es veu clar, perquè aquí jo crec que surten treballs molt interessants de l'àrea de sociolingüística, però després no tenim prou ben treballat el lligam, diguem, amb tercer cicle, no? Vull dir que aquests estudiants molt bons que fan aquests treballs tan interessants crec que haurien de tenir l'oportunitat, no?, de continuar amb la seva recerca. Per tant, és un tema que tenim pendent, no?, de mirar com podem donar continuïtat a aquesta recerca en sociolingüística. Estic pensant en sociolingüística perquè és l'àrea, diguem, una de les àrees més importants, no?, de l'àrea de llengua, no? Doncs molt bé, Glòria, si et sembla, ens en fas un resum de 15 minuts. Molt bé. Bé, el meu treball, tal com veieu en la pantalla, és Els coents de Borriana, cronologia i arguments de la interrupció intergeneracional del català. Els meus professors també estan en la pantalla, Maite, Ernest i Miquel. Doncs bé, jo primer vull explicar el títol i donaré unes pinzellades del contingut, i en acabant faré una miqueta com diré, explicaré com he aplegat com he fet aquest treball, no? Aleshores, diu interrupció intergeneracional del català. Això vol dir gent catalanoparlant de tota la vida, gent valenciana de la soca, matrimonis que entre ells es parlen el català, doncs que decideixen parlar el castellà als fills. Això, sí, això és una cosa molt freqüent al País Valencià. De fet, el País Valencià viu un procés de substitució lingüística ja secular. Ja en el segle XVI la noblesa valenciana es va castellanitzar arran de les germanies. Després, en el segle XIX, l'alta burgesia de les ciutats grans com València, Castelló, Alacant i Elx
van començar a educar els fills en castellà i ja en el segle XX el fenomen es va escampar en ciutats semiurbanes, ciutats mitjanes o pobles grans, com és el cas del meu poble, de Borriana. Per tant, aquest treball s'emmarca dins de la sociolingüística. Borriana. A veure, això seria el... Borriana està a 13 quilòmetres al sud de Castelló de la Plana i a 64 al nord de València. És la capital de la Plana Baixa. Així és curiós perquè resulta que el fenomen de la interrupció intergeneracional del català a Borriana té molta incidència, a Castelló també, he dit que és una ciutat, Castelló és una ciutat gran, però els pobles dels voltants de Borriana doncs gairebé no té cap incidència. Per exemple, Vila-real, que té un equip de futbol ben important, que molts coneixereu. Vila-real està a quants quilòmetres, Elias? A 4 quilòmetres? És que ell és de Vila-real i jo tot és preguntar-li. Elias, a veure, tu coneixes gent de Vila-real que els pares els hagin parlat el castellà i siguen de... valencians, i diu, no, algun cas hi ha puntual, però no passa tant com a Borriana. Borriana és que jo guaité pel balcó de ma casa i mira, esta família, els fills es parlen el castellà, l'altra també. És un fenomen que s'ha escampat molt, però és, al mateix temps és un fenomen que no s'ha estudiat, no, fins ara no s'havia estudiat. Què vol dir coens? Doncs coens vol dir fins, cursis, snobs. A veure, quan un parla castellà als fills, el motiu real és doncs això, voler exterioritzar que tenen una posició social elevada, que són rics, que tenen dinerets. Això és que tenen dinerets, però la gent pobra també, hi ha gent de classes populars que parlen castellà als fills per a fer creure que són rics, quan realment no ho són. Aleshores, els valencians que mantenim l'idioma els diem que són uns coens. Aquesta entonació, sou uns coens. Sí, però a més... Però, o sigui, sí. Sí, jo he plegat a parlar amb gent de Borriana i dir... I són uns imbècils. Imagina que parla el castellà als fills. O sigui, que és una cosa que està mal vista entre els valencians que mantenim l'idioma, és un fenomen que està mal vist. Bé, seguim. De la interrupció intergeneracional m'interessaven dues coses. Una, la cronologia. La cronologia seria, doncs... quan el fenomen va començar en la classe benestant de Borriana, seria en els anys 40, 50 i 60 del segle XX, i el grup de referència de model de canvi lingüístic era la classe acomodada de València. Això és, Borriana era un poble que hi havia molts comerciants de taronja i anaven... molt a València, a la ciutat de València. Aleshores es relacionaven amb comerciants de la ciutat de València que ja havien parlat el castellà als fills i este seria el model. Transporten l'hàbit lingüístic de València, el transporten a Borriana. Això la classe benestant. I les classes populars doncs, comencen a imitar-los en les dècades dels 60, 70 i principis dels 80. I el grup de referència ara ja és, dins de Borriana, la classe alta. Els primers que es van castellanitzar, que serien els comerciants de Borriana, serien el grup de referència de les classes populars. Això seria una miqueta una pinzellada del contingut, perquè el contingut és molt llarg, això dona per a molt. Després també els arguments. A veure, evidentment, si jo vaig a una família i li pregunto per què has parlat el castellà als fills, no em diran, mira, perquè sóc un coent i vull fer creure que sóc ric. No, doncs no, ells em donaven arguments, jo dic mentides, o sigui, excuses. No? Sobretot una excusa que es repetia molt era la de l'escola.
com que l'escola era en castellà, doncs si parlaven el valencià en casa no entendrien el mestre. Per exemple, un home, este home, en el moment que el vaig entrevistar estava clar, ara ja està una miqueta tero-vero, diu, és metge, este és metge, diu, clar, i és un problema pel crio perquè té que traduir del valencià al castellà o del castellà al valencià, ja és un esforç més que té que fer, per això jo es parle en castellà. És a dir, que el català, la llengua autòctona, doncs és un entrebanc per a l'èxit en el sistema educatiu, segons ells. Jo tota la vida he parlat català a casa i tinc matrícula d'honor en castellà. I ara ja entré en la recerca. Quin mètode he seguit? Doncs fer entrevistes. He fet un total de 20 entrevistes en les quals han participat 29 borrianencs que en l'àmbit familiar han abandonat l'ús del català. Entrevistava tant matrimonis com gent que ja... que els pares, gent que és castellano parlant, que els pares ja els han parlat o sigui, els pares sí que eren catalanoparlants i a ells els han parlat el castellà. Aleshores, a veure, les entrevistes eren una miqueta difícils de fer, perquè el tema de la llengua és molt sensible. Jo, quan concertava una cita amb una família, jo no deia que... el meu interès per la llengua, jo això no ho deia, jo deia. A veure, vull que m'expliqueu els jocs, a què jugàveu quan éreu xiquets, com vos divertíeu quan éreu jovens, i ah, sí, vine i passa i vindràs a ma casa i t'ho contarem. Molt bé, i una vegada a casa, doncs començava a preguntar, a veure, i a tu com et diuen, i en quin any vas néixer, i quins estudis tens, i ton pare, i ta mare, i preguntava per tota la família, i pels fills, i pels nets, i per tots. I aplegava un moment que deia, bé, de la relació de pares i fills, els teus fills a tu com t'han parlat, de tu o de vostè, de papà o de pare? Ah, no, jo els meus fills no, els meus fills han parlat del castellà, no em deien pare, em deien papà, perquè per això o per allò, i anaves tirant de la cordeta. Aleshores, sí, anaves tirant perquè aleshores d'ací passàvem a parlar de si havia hagut, en època de Franco, havia hagut repressió o no del català. Evidentment, molta gent em deia que no, que en època de Franco... Això per si algú està fent una becadeta... que molta gent em deia que no, que en època de Franco no havia hagut repressió del català, que tu parlaves valencià o castellà i que ningú no et deia res, ningú, evidentment. Jo per dins pensava, no havia de tindre cada un policia darrere multant-lo per parlar el català. Però bé, després també sobre el futur de la llengua a Borriana, es preguntava per la seva percepció. I molta gent també em deia que no, que el valencià a Borriana no desapareixeria, cosa que jo pensé que sí, almenys a Borriana, a Vila-real no. Bé, totes les referències familiars que em contaven, doncs m'aprofitaven una per a classificar les famílies segons si eren de la classe benestant o de les classes populars. Així... Vaig aconseguir entrevistar 14 individus que pertanyien a les classes benestants, que són els que van néixer al centre de Borriana, i 15 individus que s'han criat als barris populars, són les classes populars. I a més, totes les referències familiars m'aprofitaven per a reconstruir una cosa que es diu arbres de transmissió lingüística, ATL. Això què vol dir? Això són arbres genealògics. Això és un exemple només. Així hi ha, per exemple, hi ha 7 generacions. Hi ha més branques. Són uns arbres molt més complexos. Així representa, per exemple, aquesta dona que vaig entrevistar, de classe alta, nascuda l'any 21, amb el marit es parlava el català.
No? Per això hi ha una línia de color, una línia contínua. Així hi ha la referència de la llengua català. L'ofici, els estudis, molta gent d'esta de castellanització primerenca van estudiar a València en internats religiosos i després van tindre 4 fills i es van parlar el castellà. Així hi ha el primer fill nascut l'any 44, 45, 50 i 56. D'ací hi ha les línies discontínues. Després, esta dona d'ací, que seria filla, també la vaig entrevistar en la mateixa entrevista, i també doncs, amb el fill, amb el marit, es parlen el castellà, això que el marit és catalanoparlant, i els nets d'esta dona es parlen també el castellà. Penseu que això si fos només una família no passaria res, però és que en són moltes de famílies. Això a la llarga pot estar comportant una substitució lingüística. Penseu que este matrimoni tenen 4 fills i 12 nets, en total 16 persones que s'han castellanitzat i les que seguiran. Què més? Les entrevistes, per tant, o sigui, és un mètode de l'entrevista qualitativa oberta. Les entrevistes eren obertes, no tenia un guió, no estaven estructurades i, evidentment, no estaven declarades. Això sí, m'interessaven 2 coses, com he dit. La família, que em contaren coses de la família i que em contaren el per què han parlat del castellà als fills. És a dir, que més o menys les entrevistes estaven focalitzades. Jo anava portant l'aigua al meu molí. Bé, ja està, això és una mostra de la riquesa, això són navels, de la riquesa de Borriana, que per culpa d'això tenim la castellanització. Molt bé. Molt bé, passem a la següent presentació del treball de recerca a càrrec de la Míriam Turró, que ens parlarà sobre, ens farà un resum del seu TFC, l'argumentació oral a l'educació secundària obligatòria. Per tant, com veieu, aquest és un treball de recerca aplicada a l'àmbit de l'ensenyament, que també és una de les àrees, doncs, importants, no? De l'àrea de llengua. Ara ja també tenim una assignatura, no?, obligatòria, segon cicle, sobre metodologia en l'ensenyament de la llengua, i m'imagino que la teva, no?, teva consultora, tutora, devia ser la Carme. Molt bé, no? L'experta. No sé si... Sí. Sí. Molt bé, doncs la temàtica d'aquest TFC són les metodologies en l'ensenyament de la documentació oral, i la Míriam doncs, ha estudiat quins són els elements lingüístics que intervenen en el procés argumentatiu. La Míriam també no fa gaire, fa un parell d'anys, no?, que vas acabar la llicenciatura, el 2007, juny de 2007, i mentre estaves acabant aquest TFC, estaves fent un màster també de didàctica, no? Quan vaig acabar, sí. Un cop vas acabar, també durant el curs 2007-2008 va iniciar el màster de recerca en didàctica de la llengua i la literatura per la Universitat de Barcelona, i actualment estàs fent la tesi doctoral en aquesta universitat. I també hi fas classes, no? Fas classes a la Facultat de Formació del Professorat, al Campus Mundet. Per tant, doncs, compagines la docència universitària amb també la docència secundària i també a primària. O sigui que has passat, hi ha poca gent que hagi fet classes a primària, secundària i a la universitat, no? I
deu ser interessant veure doncs, l'evolució de l'argumentació, no? Oral, en aquest cas no ens parlaràs de l'argumentació a primària, que també l'has treballat aquest tema, no? Sinó aquí et centraràs en l'argumentació a l'educació secundària obligatòria. Per tant, tenim aquí una experta en el tema, no? I ens en farà un resum excel·lent, no? D'aquest TFC, doncs, quan vulguis. Míriam? Bé, bona tarda, gràcies Jaume. En primer lloc, doncs, felicitar la UOC per aquest desè aniversari dels Estudis de Filologia Catalana i després també donar les gràcies doncs, per poder compartir amb tots vosaltres aquesta efemèride. Dit això, a veure, aquesta casa m'és molt familiar, no solament pel fet d'haver acabat aquí, sinó perquè en aquest mateix espai, quan jo tenia 3 anys, vaig començar l'escolaritat. És a dir, que vaig començar aquí i hi havia una escola aquí. Llavors, doncs, la veritat és que em fa molta il·lusió tornar després de 2 anys. I dit això, doncs, quan la Maite Puigdevall i el Narcís doncs, ens van enviar aquest correu doncs, per poder participar, em va fer molta il·lusió doncs, tornar-hi. Pel que fa al correu que ens vau comentar, que ens vau enviar, ens vau dir doncs, que féssim una miqueta de resum del treball de final de carrera i després també de quines perspectives s'han obert una vegada doncs, hem acabat els estudis de filologia. Doncs bé, per treballar i comentar això, he organitzat l'exposició en 4 punts. Per una banda, faré una petita presentació del TFC, després parlarem de quins són els aspectes motivacionals que em van portar a triar aquest tema, després faré un breu repàs del contingut del TFC i després parlar una miqueta de les perspectives que s'han obert una vegada he acabat els estudis de filologia. Aquest va ser una mica la portada del TFC. Com podeu veure, els tutors en aquell moment van ser primer a començar el Jaume en el primer quadrimestre i després van reincorporar la Carme Bové i evidentment les aportacions tant d'un com de l'altre i els suggeriments els vaig intentar recollir doncs, per fer un treball el millor possible. I amb tot aquest procés hi va assistir l'Ona Domènech, que també amb les seves aportacions doncs, va ajudar a acabar d'organitzar tot el treball. Per altra banda, quins han estat els elements motivacionals d'aquest treball? Primer, evidentment, com ha comentat el Jaume, soc mestra. Per tant, els aspectes de la relació entre llengua i pensament sempre penso que els tenim com a docents molt presents. No? És a dir, si considerem que el llenguatge és la forma d'expressió del pensament, doncs amb la mesura que nosaltres ajudem els nostres alumnes a argumentar, que vol dir entrar en diàleg amb l'altre, els estem ajudant no solament doncs, a relacionar-se amb els altres, sinó a poder organitzar les seves idees, poder-les defensar. Per què? Perquè la nostra finalitat última com a docents és propiciar que aquests nanos que ara poden tenir 6 anys o els que en tenen 21 a la universitat, quan ja estiguin a la vida adulta, siguin ciutadans de ple dret amb un esperit crític, que això és el que d'alguna manera tots volem. Per tant, aquest és un procés que no és d'alguna manera que es doni espontàniament, sinó que també s'ha d'ensenyar. I molt sovint a les escoles, als docents, aquest aspecte ens falla molt. És un procés que necessita d'una ensenyança, d'un ensenyament i d'un entrenament. El segon element motivacional, doncs, que també ja abans he comentat, ha estat sempre doncs, l'encoratjament per part dels professionals de la UOC en aquest sentit. I aquí m'agradaria també esmentar la Mercè Soler, que va ser la tutora dels estudis de filologia des del primer moment i que tots els alumnes que vam tenir la sort de poder seguir la carrera amb ella, doncs sempre ens encoratjava que quan comencéssim l'assignatura, qualsevol assignatura que féssim, doncs que penséssim ja en el TFC, què volíem fer, encara que fos el primer quadrimestre de la carrera. I ella no solament això, sinó que ens va encoratjar tots, i a més, en aquell moment no hi havia cap menú de didàctica o de tipologies textuals. I jo penso que juntament la Mercè, el Narcís i tot l'equip de la UOC es va obrir aquest menú de didàctica que penso que val la pena, si més no, jo com a experiència personal, doncs em vaig gaudir. Dit això, passem doncs, ja al contingut propi del TFC. Per una banda, ens van formular una sèrie de preguntes d'investigació que giraven sobretot a l'entorn de quina metodologia o metodologies podrien afavorir l'ús de les estructures argumentatives amb els nostres alumnes.
Per tant, seria una mica, hi hauria també una subpregunta d'investigació que seria quin tipus de tasques i estratègies serien les més adequades per treballar amb els nostres alumnes. I aquest seria una mica el perfil, el tipus de preguntes d'investigació que ens vam proposar en el seu moment. Per realitzar tot el TFC, vam tenir en compte, per una banda, doncs, quin tipus de recerca seria la més adient doncs, per treballar tot aquest tema. I ens semblava, parlant doncs, amb els tutors i amb l'Ona també, doncs, que la recerca etnogràfica fora un bon punt de partida perquè analitza el discurs educatiu per tal d'entendre quines són les interaccions que es produeixen entre els alumnes i amb el docent en el moment doncs, que sorgeix qualsevol tema dins de l'aula. I, a més, analitza molt clarament com són aquestes interaccions entre els alumnes i, a més, amb el professor. Per altra banda, amb els alumnes, el que vam fer va ser treballar a partir d'un model pedagògic reflexiu experiencial, centrat en l'alumne. És a dir, vam organitzar una sèrie de tasques dins d'una seqüència didàctica que el que fes és intentar, amb l'objectiu d'intentar millorar la producció dels textos argumentatius orals dels nostres alumnes. Aquí, evidentment, dins del contingut del TFC i el treball del TFC, vam passar per una sèrie d'etapes. Primer, amb els alumnes, a veure, us situo una miqueta, eren alumnes de tercer d'educació secundària obligatòria, catalanoparlants, amb un 98% de catalanoparlants, i les sessions es van fer, evidentment, en català, i el primer que vam fer va ser una sessió de veure què entenien ells per argumentar, per ells què era argumentar, en quines situacions ells argumenten i amb quines persones argumenten. La veritat és que va ser molt interessant aquesta pluja d'idees perquè, per una banda, vam poder comprovar què entenien ells per argumentar, o sigui, quins elements lingüístics també consideraven i després com ho feien. Aquesta sessió es va enregistrar amb àudio i després es va començar la seqüència didàctica amb una sèrie d'activitats que els vam proposar que partien de situacions reals. Si nosaltres el que volíem era que milloressin la seva argumentació oral, el que els havíem de donar eren també models reals d'aquesta argumentació. En aquell moment hi havia unes eleccions aquí a Catalunya i hi havia un tema que estava molt candent, que era el tema de la immigració. I precisament el professor de geografia d'aquell grup estava treballant la immigració amb els alumnes. Llavors m'han dit, doncs, escolta'm, ho tenim perfecte, agafem fragments, trossos de debats que s'havien generat a la televisió, els vam estar enregistrant, els vam passar a l'aula i llavors a partir d'això, més tot el material de premsa escrita, que hi havia també argumentacions i contraargumentacions de diferents persones, els vam estar treballant a la classe. La idea era que els nanos, a partir de tot aquest material real, construïssin què vol dir argumentar. Llavors van anar analitzant tots els aspectes lingüístics que veien amb tot aquest material que era real. Ens al final, que es va fer, us estic d'alguna manera sintetitzant perquè hi havia moltes sessions, es va també estar parlant sobre el tema de la immigració, com ho veia cada alumne, i llavors també el posicionament de cadascun d'ells. I al final el que es va fer va ser reunir els alumnes en diferents grups petits i el que havien de fer és tenien un personatge determinat d'aquesta situació d'immigració, una situació que en aquell moment evidentment no era real, era una situació de rol gairebé, i el que havien de fer és, a partir d'aquell personatge, veure de quina manera podia ells, en una situació de debat, defensar el seu personatge. I per tant, havien de pensar els arguments, contraarguments, evidentment tots els connectors, marcadors textuals, que ells prèviament havien analitzat i havien tret dels treballs previs que havien fet d'aquell material real que us he comentat. I al final es va fer aquest debat, que també el vam enregistrar, per veure si també des del punt de vista lingüístic, de llengua, de connectors, marcadors textuals, etcètera, havia vingut un procés des del primer inici, des del primer debat que ells parlaven sobre què volia dir argumentar, fins a aquest últim, que era una mica la culminació de tota aquesta seqüència didàctica. I en darrer terme, doncs, els alumnes també en aquesta cinquena fase el que havien de fer era una avaluació de tot el procés de la seqüència didàctica. Des del punt de vista d'ells què havien après, què havien aplicat i després també d'una crítica constructiva de tot el procés, és a dir, què els havia semblat, els havia agradat, no els havia agradat, havien tret profit o no. Com a conclusions,
Aquí hem posat tres punts de conclusions des del punt de vista lingüístic. Què vam veure amb tota aquesta seqüència didàctica? Vam veure que després de tot el procés els alumnes eren més capaços, amb elements objectius, evidentment, doncs, de poder argumentar. En quin sentit? Primer, les seves argumentacions eren molt més clares, precises, a nivell de contingut i també a nivell de la forma lingüística. També eren molt més capaços de, evidentment, aplicar aquells connectors i marcadors textuals que ells havien treballat amb aquells textos reals, orals i escrits. I també havien, doncs, millorat amb la cohesió de les seves argumentacions i contraargumentacions que en els debats inicials no existien. Quant a la valoració dels propis alumnes sobre la seqüència didàctica, ells van considerar que tenien major consciència d'aquest procés d'argumentació. Ells et deien, Míriam, és que nosaltres no sabíem quins elements havíem d'aplicar, no sabíem com defensar una idea. I penso que això com a docent t'esperona a pensar, doncs, vinga, continuem treballant en aquesta línia. També van veure ells que havien millorat, o sigui, ells eren conscients del seu propi aprenentatge, que molt sovint ells fan... Però ni reflexionen sobre com han treballat, ni poden veure, no és que no puguin veure, potser no els deixem el temps suficient per veure quin procés han fet. I el tercer punt del que deien els alumnes, que a mi em sembla molt important com a docent també, és que ells parlaven sempre de la necessitat de tenir un espai per poder debatre. Ens deien, és que tenim pocs moments en què dins de l'aula puguem compartir, puguem debatre temes que a nosaltres realment ens interessin. I des del nostre punt de vista, quan dic nostre punt de vista, dic com a executora del TFC, penso que els estudiants han investigat, han descobert aquesta estructura argumentativa que sí que argumentaven, sí que opinaven, però amb coneixement de causa a nivell lingüístic penso que moltes vegades costa, no tenen o dona la sensació que no tenen els elements essencials per poder argumentar i contraargumentar. Per tant, com a conclusió general del treball, amb la mesura que nosaltres, els docents, ajudem els nostres alumnes a millorar aquestes pràctiques argumentatives, també estem incidint i facilitant perquè tinguin un pensament més ordenat i més crític, que de fet és l'objectiu últim que com a docents penso que hauríem d'aconseguir. Per altra banda, quan vaig acabar aquest 3FC, tens aquell cuquet de dir, vull més, no? És a dir, i llavors, el que dèiem abans, no?, que és una llàstima que no pogués continuar aquí, doncs, aquests aspectes de dir, doncs va, comencem doncs, un projecte de tesi, etcètera, etcètera. I llavors, doncs, va sortir la possibilitat de fer el màster de recerca en didàctica i llavors, quan això va ser l'any passat, i el mes de setembre d'aquest any, doncs, vaig presentar aquest projecte de tesi, que li diuen. Aquest projecte de tesi, evidentment, vaig agafar la idea del TFC, perquè quan fa temps que ho vas treballant, i llavors vaig agafar i me'n vaig anar cap als petits. Llavors, aquí tenim alumnes de cicle inicial, i llavors, per què? Doncs perquè molt sovint es diu que els nens petits no saben argumentar. I no és cert. Un nen quan té un problema, quan s'ha enfadat al pati, ell argumenta. Que evidentment no tindrà les eines, els connectors, marcadors, que puguin tenir un nano de secundària com és normal. Però ells són molt capaços d'argumentar i de contraargumentar. El problema és que molt sovint, allò que dèiem, no, ni els deixem uns espais per poder-ho fer, ni potser els donem les eines o les metodologies més adequades per poder-ho executar. Doncs bé, en aquest treball... que vam presentar el mes de setembre passat, doncs què vam fer una sèrie de preguntes d'investigació que anaven també destinades al tema de l'argumentació, però quan els nanos treballen en petits grups, perquè molt sovint els nanos, quan no hi ha la figura del mestre, evidentment que també aprenen. Tenim molt sovint la idea que si no hi ha el mestre, el nen no aprèn, i no és cert. Moltes vegades entre ells s'expliquen molt millor una qüestió que algú no entén que no pas el mateix adult. Llavors, per resumir, sobretot ens vam centrar en el tema de les interaccions entre ells i veure com interactuen entre ells, quins elements lingüístics fan servir i després quins rols enunciatius, i aquí ens basem molt en Gabatel, els rols enunciatius que ell comenta, les figures de qui fa d'enunciador, qui fa d'arxienunciador, qui fa de sobreenunciador i qui acaba recollint les idees de tots i ajudar a arribar a una idea concreta. A partir d'aquí, doncs, com ho vam fer, com ho vam treballar? Doncs a nivell de, també, anàlisi del discurs, de les interaccions que es produïen en una situació oral.
Com a conclusions que vam treure, evidentment, com us comentava, era un projecte de tesi, per tant, les conclusions són provisionals i ara en aquest moment estem engegant doncs, el que és pròpiament la tesi. Per altra banda, el que sí que vam veure és que entre els alumnes, quan treballaven en petits grups, hi havia una mobilitat de rols, és a dir, no sempre cada un dels alumnes feia el mateix paper, sinó que hi havia aquesta mobilitat de rols i vam veure que aquesta mobilitat de rols donava lloc a un progrés de la conversa. Per altra banda, vam veure que hi havia una aparició d'elements lingüístics argumentatius encara que eren nanos de 7 anys. I els tenim enregistrats, els tenim marcats, i realment és un plaer veure com els nens, quan treballen sols, argumenten d'una manera fantàstica. Per altra banda, també vam veure que anaven desenvolupant estratègies de cortesia. Dins del treball en grup, el fet de cedir, el fet de deixar parlar, el fet d'agafar la idea de l'altre, és important, i els nanos de forma bastant espontània ja ho començaven a fer. I per altra banda, el treball en petit grup, que és on ara estem fent aquesta recerca, vam veure doncs, que també implica un autocontrol, és a dir, els nanos d'aquesta edat hi ha un egocentrisme molt gran, per tant, el fet de deixar parlar l'altre, el fet de saber escoltar, i saber escoltar no vol dir, doncs ara jo callo i l'altre parla, però jo tinc la idea i vaig pensar la meva idea, sinó deixo la meva idea i escolto l'altra, i això els costa molt encara. I per altra banda també l'autocorrecció, o sigui, s'autocorregien, a les gravacions és fantàstic veure com s'autocorregeixen i els altres es corregeixen entre ells, no? I després l'escolta atenta, que avui en dia és un dels aspectes que costa molt. Implicacions a l'aula, doncs evidentment moltíssimes. Vam veure per una banda doncs, que cal organitzar tasques en petits grups, i amb aquest punt hi estem treballant, fomentar el treball de mobilitat dels rols que dèiem abans, és a dir, si jo interactuo amb l'altre vol dir que jo l'estic escoltant, i si jo penso més és perquè et tinc a tu davant que interacciono amb tu. Si jo estic sol i jo no tinc una interacció amb tu, evidentment que jo puc argumentar a partir de del que jo penso, però la interacció amb l'altre és bàsica en aquest sentit. Per què? Perquè el que tenim nosaltres és l'objectiu com a docents d'estimular i promoure el pensament crític. Per futures investigacions, en aquell moment, el mes de setembre, dèiem, va, què volem fer? Que és el punt on ara ens trobem. Veure si realment aquests moviments enunciatius que es produeixen dins del petit grup provoquen moviments de pensament. Si provoquen moviments de pensament, podem pensar doncs, que a partir d'aquí es genera coneixement, es generen sabers. I ara estem en aquest punt. I veure també quins elements lingüístics intervenen en tot aquest procés. Perquè, de fet, nosaltres com a docents, el que volem, i és indiscutible, que un dels nostres papers fonamentals és ensenyar a conversar. Però que aquesta feina no és una feina espontània, sinó que de la mateixa manera que caminar s'aprèn caminant, a conversar doncs, també s'aprèn conversant. Doncs res més per part meva i moltes gràcies per la vostra atenció. Molt bé, passem a la presentació. Sí, poses aquí, no? Passem a la presentació de la tesi doctoral. Ara la Míriam ens ha presentat, acabava presentant-nos el projecte de tesi doctoral, i la Marta Coll ens presentarà un resum de la materialització, no el projecte, sinó que ja l'ha feta la tesi. I ara ens en farà un resum. Fixeu-vos, per tant, que hem seguit, diguem, una trajectòria. No? La Glòria ens ha explicat el seu treball final de carrera, la Míriam també ens ha dit que està fent la tesi doctoral, ens n'ha presentat el projecte, i ara la tercera fase, no?, de la materialització, i la Marta Coll ens presentarà doncs, un resum de la seva tesi que defensa la setmana vinent. Divendres que ve. Divendres que ve, si ho vol, on la defensa? A l'IANA 3. A l'IANA 3. Institut de Recerca de la UOC a les 11:30, si voleu venir, i esteu tots convidats. Aquesta tesi ha estat dirigida pel doctor Salvador Climent i la doctora Irene Castellón de la UB, i es defensa en el marc del programa del doctorat de la UOC en Societat de la Informació i el Coneixement. La Marta ara, la seva situació professional és becària de doctorat de l'INA3, i per tant està molt bé doncs, que hagi acabat la tesi, no?,
durant el període de beca, cosa que no sempre és fàcil, això vol dir que ha treballat, sí, tots ho sabem, a vegades els que hem tingut becaris, que acaba la beca i la tesi no s'ha acabat, doncs ella s'ho ha proposat i l'ha acabat, i la seva tesi es titula La modalitat d'elecció, anàlisi empírica, reformulació teòrica i representació computacional. Jo crec que el tret més destacable, no, d'aquesta tesi és el fet que adopta una metodologia mixta, no, que té en compte tres metodologies, la que és pròpia de la lingüística teòrica, la de la lingüística de corpus i la de la psicolingüística. Per tant, és una tesi força original, pel que jo veig, una tesi en què es combinen aquestes tres metodologies tan diferents, doncs tingueu en compte la feina que això implica, no? Vull dir, no només la Marta ha hagut de situar-se en el caos que a vegades és la lingüística teòrica, no? Tantes teories tan diferents, sinó també s'ha endinsat en el món de la lingüística de corpus i en un altre tercer món que és la psicolingüística. Per tant, estic convençut que aquí n'ha sortit una tesi molt bona. Doncs Marta, quan vulguis, ens en fas un resum. Bé, moltes gràcies. Ja us podeu imaginar que resumir la feina de 4 anys en 15 minuts és ben difícil, però bé, si acabeu de percebre després d'aquesta presentació què vol dir aquest títol, ja en donaré per satisfeta. Bàsicament veurem una mica la motivació de la tesi, així per sobre, quins són els objectius generals, la metodologia que han fet servir, que com ja apuntava el Jaume, és mixta i per això és molt important presentar la metodologia, i una micona les principals contribucions, però crec que no hi podré entrar massa en detall. I comencem amb la motivació de la tesi. El cas és que la societat de la informació i el coneixement actual requereix de cada vegada més el desenvolupament de tècniques i mètodes per al tractament computacional del llenguatge humà, per tal que la interacció entre persona i màquina sigui més natural i eficient. I amb aquesta finalitat, actualment s'estan desenvolupant infinitud de recursos d'enginyeria lingüística, entre els quals cal destacar, per exemple, la traducció automàtica o el resum automàtic o els sistemes de pregunta-resposta, tota una sèrie de recursos que tenen com a objectiu bàsic reproduir algun aspecte del llenguatge humà, o simular. Tanmateix, sabem que avui en dia les màquines o els ordinadors no parlen ni entenen com ho fem els humans, i és que és molt difícil aquesta recerca. I una de les problemàtiques bàsiques en què toquen aquests recursos és que cal resoldre l'ambigüitat intrínseca del llenguatge humà, un fenomen que es fa molt evident en el tractament de les paraules polisèmiques, les que tenen més d'un sentit. I per tal de fer front a aquest problema, el que s'està fent avui en dia és desenvolupar sistemes automàtics de desambiguació de sentits. I l'objectiu bàsic d'aquests sistemes és determinar quin sentit d'una paraula s'està usant en una oració orada. I en concret, el que fan aquests sistemes és partir de corpus, és a dir, de llistats d'oracions anotades a partir de sentits predefinits. Una part del corpus s'utilitza per entrenar el sistema i l'altra part per avaluar-lo. I com s'avaluen? L'avaluació es fa a partir dels resultats obtinguts per a la mateixa tasca per part d'un equip de lexicògrafs. S'assumeix que el llindar màxim de qualitat és la desambiguació humana. Una màquina, en principi, no ho ha de poder fer millor que un humà. I quin és el problema? Que aquí tenim un altre problema, que ni tan sols els lexicògrafs es posen d'acord a l'hora de decidir quin és el sentit d'una paraula. I és que més enllà de la proliferació de diccionaris, encara ara no tenim una metodologia consensuada a partir de la qual puguem decidir que, o puguem estar segurs que dos lexicògrafs sempre donaran el mateix sentit per a un determinat nom o verb. I això, la recerca demostra que encara és molt més difícil pel que fa als verbs, els verbs polisèmics. I és per això que un dels objectius bàsics de la recerca en desambiguació de sentits automàtica i de tot el processament del llenguatge natural en general és establir criteris clars i objectius per identificar i destriar i representar sentits verbals. Quins sentits es poden distingir? O, de manera relacionada, quins cal distingir? Això és com una pregunta de fons. I aquí una de les primeres preguntes que sorgeixen, que no només em demano jo, sinó
la gran majoria de la gent que treballa en semàntica verbal és com podem establir classes verbals. Això és la gran pregunta. I una altra pregunta relacionada és si les diferents classes verbals mostren preferències o restriccions contextuals. És a dir, diferents tipus de verbs es comporten de manera diferent a la sintaxi. Per exemple, és a dir, hi ha un cert tipus de verbs que només apareixen amb un cert tipus d'adverbis, o hi ha un cert tipus de verbs que només apareixen amb un cert tipus semàntic dels complements, per exemple, que sempre requereixen un subjecte que sigui un humà. Això són preguntes així com molt generals. I una altra pregunta bàsica és, aquestes diferències contextuals depenen del significat del verb? És a dir, funcionen diferent, per exemple, els verbs de moviment, o els verbs de manera, o els verbs d'emoció, o els verbs que expressen situacions puntuals? Això són com grans preguntes que hi ha darrere aquest treball. I d'entre els possibles aspectes del significat verbal, en aquesta tesi ens hem centrat en l'estudi de la modalitat de l'acció, que, com heu vist en el títol, és el primer nom del títol, la modalitat de l'acció. I què és la modalitat de l'acció? No sé si esteu familiaritzats amb això o no, sé que algú sí, però us dic així molt de passada que vol dir això. La modalitat de l'acció, que és com la traducció en català del terme Aktionsart, que és un terme alemany, o també de vegades s'ha dit aspecte lèxic. Bé, la terminologia és bastant complexa i hi ha molta divergència pel que fa en aquesta qüestió. I la modalitat de l'acció és tota aquella informació sobre l'estructura temporal interna de l'esdeveniment descrit per un verb o predicat. És a dir, es diferencia, perquè ens entenguem, del temps verbal present, passat, futur. Si nosaltres agafem un verb, el podem posar en passat, en present o en futur, però aquest verb de per si, de dins, expressa una situació que té una estructura temporal interna, així dit molt de passada. I en concret hi ha diferents paràmetres semàntics que són bàsics per a aquest tipus d'informació, que serien el procés o la dinamicitat, que implica successió de fases temporals, la delimitació, que es refereix a la culminació o límit temporal d'un esdeveniment, i la duració, que implica l'extensió temporal, és a dir, si l'esdeveniment és duratiu o puntual. Hi ha més paràmetres semàntics que aquests, però us he citat els més bàsics. I el que es fa és, a partir de la combinació d'aquests paràmetres, s'obtenen grans classes verbals. I aquí us poso la més recurrent o la més coneguda o la que ha tingut més repercussió, que és la de Benler, que distingeix quatre grans tipus de predicats verbals. Els estats serien aquells que expressen situacions homogènies, estables, sense canvi ni moviment durant el període temporal en el qual es donen. No impliquen ni successió de fases temporals ni delimitació temporal inherent, com és el cas de ser català. Potser tot això sona una mica abstracte, però vaig avançant. Després tenim les activitats, que són aquells tipus de predicats que només expressen un procés o desenvolupament en el temps sense un límit temporal intrínsec, que seria, per exemple, caminar. Després tenim els assoliments, que només expressen una culminació puntual, com és el cas d'assolir el cim. I finalment tindríem les realitzacions, que impliquen tant el procés o el desenvolupament com el límit final d'aquest procés, com és el cas de córrer fins a l'estació. I bé, el cas és que aquest tipus d'informació no s'ha tingut en compte a l'hora de notar corpus per a la desambiguació de sentits verbals, la desambiguació automàtica. I per què no s'ha tingut en compte? Perquè el tractament o l'estudi d'aquest tipus d'informació, més enllà de ser un àmbit d'estudi amb consens, es caracteritza per la diversitat de tipologies de classificació i la multiplicitat d'enfocaments, sovint en constant debat. I aquí veiem una mica els principals punts de desacord entre teories. Us els llisto així molt breument. Bàsicament, no hi ha acord pel que fa al nombre de categories de la modalitat de l'acció que cal distingir. Hi ha autors que en proposen 3 i n'hi ha d'altres que en proposen fins a 10. Tampoc no hi ha acord sobre la naturalesa d'aquests paràmetres semàntics que sustenten les categories de la modalitat de l'acció. Sobretot, hi ha un gran debat pel que fa a la duració. És un paràmetre aspectual primari? Això hi ha un gran debat. També hi ha un debat pel que fa a la relació i el canvi entre categories, així com també en el nivell lingüístic en el qual aquestes categories són vàlides. És a dir, si afecta només el verb
al sintagma verbal o a tota l'oració. I tot aquest desacord conceptual ha provocat i ha ocasionat una confusió en l'ús de la terminologia. I ara, no us assusteu, només us ho presento a tall d'exemple perquè veieu algunes de les tipologies més rellevants dels últims 50 anys. Veiem que els diferents autors adopten diferents graus de complexitat i detall i la majoria d'autors distingeixen tres o quatre classes. Però, per exemple, veiem que aquest d'aquí baix, Croft, en proposa fins a 10. I també hi ha molta divergència pel que fa a l'ús de la terminologia. Només us ho poso perquè veieu que realment és un tema que encara que us sembli que és molt estrany i molt abstracte, doncs hi ha molta gent que l'ha tractat i hi ha una extensa bibliografia sobre el tema. És que això comença, aquí ha començat el 57, però això comença en Aristòtil, que ja proposava diferents tipus de verbs i durant el segle XIX hi ha una extensa recerca sobre això en llengües eslaves, durant el segle XX sobretot en llengües germàniques i cap a mitjans del segle 50, cap a mitjans del segle XX, això s'extén també cap a l'estudi de les llengües romàniques. I hi ha realment molta bibliografia sobre el tema, no te l'acabes mai. I bé, a banda d'aquesta divergència, hem detectat una problemàtica comuna, que també us ho faig així de passada. En primer lloc, hem vist que aquestes tipologies que hem presentat es basen només en especulacions teòriques, sense més comprovació empírica que la intuïció lingüística de l'investigador que les formula. Per altra banda, són molt pocs els models que donen compte dels diferents mecanismes cognitius que fan possible aquestes diferents configuracions de l'estructura temporal interna d'una situació. Això ja és una mica més teòric, us ho dic de passada, i és que generalment s'adopta el lema, és a dir, el verb com un tot, com a unitat bàsica de classificació. I això fa que es menystingui el fet que un mateix verb pot incloure diferents sentits que pertanyen a diferents categories de la modalitat de l'acció. I finalment, un altre problema és que es parteix d'una concepció homogènia de les categories de la modalitat de l'acció, és a dir, com a compartiments tancats amb membres, és a dir, amb verbs o predicats verbals, que tenen el mateix estatut dins de la categoria. I això fa que hi hagi verbs de molt difícil classificació. Per exemple, els verbs psicològics, que sé que hi ha algú que està interessat en ells per aquí, no hi ha acord sobre si són estats o són processos. No? Hi ha alguns autors que els classifiquen com a estats i d'altres com a processos. I bé, a partir de tota aquesta problemàtica observada venen els objectius de la tesi, que bàsicament, en primer lloc, volem establir una nova metodologia d'anàlisi de la modalitat de l'acció, i aquesta nova metodologia, bàsicament empírica, com veurem ara mateix, ens ha de permetre obtenir un model de classificació i representació de la modalitat de l'acció que compleixi tres principis bàsics. En primer lloc, ha d'estar provat empíricament, que hem vist que això és la principal mancança dels models presentats fins al moment. Per altra banda, ha de ser consistent en les teories de la ment, tota una sèrie de coneixements que s'han obtingut des d'altres disciplines, com ara la psicologia o la neurociència. I finalment, ha de ser prou formal com per ser implementable computacionalment. I tot aquest model de classificació i representació ens ha de permetre obtenir criteris alternatius, clars i objectius per identificar i destriar sentits verbals, que, com hem vist, això és una de les necessitats bàsiques de la recerca en processament del llenguatge natural. I us dic molt de passada com hem intentat posar a prova aquests objectius, o com intentat, no, com s'ha fet al final. El que hem fet és adoptar una metodologia mixta, que combina diferents subdisciplines lingüístiques. 4 minuts, us explicaré només la metodologia així molt breument i ja està. I per què hem adoptat diferents metodologies? Perquè els diferents mètodes presenten avantatges i inconvenients i, per tant, els inconvenients d'un mètode es resolen amb els avantatges de l'altre. I bé, aquí us volia apuntar una mica els diferents inconvenients i avantatges de cada mètode. Us ho dic així molt de passada perquè tinc 4 minuts, però bé, bàsicament el principal avantatge de la lingüística teòrica és que la intuïció lingüística és bàsica per formular bones hipòtesis. Si no tenim intuïció no hi ha experiments, no hi ha hipòtesis, no, vull dir, és bàsica. El problema, quin és? Que
per exemple, quan estudiem semàntica verbal, ens trobem que l'accés als components abstractes del significat verbal no és transparent, no hi podem accedir de manera directa, i això provoca molta subjectivitat, no només entre experts, sinó també entre experts i individus que no tenen nocions preconcebudes sobre el fenomen objecte d'estudi. I bé, i és per això que hem adoptat, a banda de la lingüística teòrica, metodologies alternatives. La lingüística de corpus, crec que més o menys tots sabeu que són els corpus, són grans col·leccions de textos que reflecteixen l'ús d'una llengua real. I bé, aquí us explicava una mica els avantatges i els inconvenients, però ho passaré una mica de passada. I pel que fa a la psicolingüística, que és aquesta ciència que s'ocupa d'estudiar els mecanismes cognitius que estan implicats en la producció i comprensió de certs fenòmens lingüístics, i el principal avantatge és que és un mètode objectiu, perquè s'analitzen les intuïcions lingüístiques d'un gran nombre de parlants que no tenen nocions preconcebudes sobre el fenomen objecte d'estudi. I per altra banda, permet controlar molt els estímuls lingüístics, no? I fa que puguis estudiar un fenomen que potser apareix de manera esporàdica quan treballem en corpus. I l'altre gran avantatge és que permet obtenir dades empíriques sobre el cost de processament d'un determinat tipus de paraules o duracions. I el desavantatge és que en alguns casos les condicions experimentals no reflecteixen tasques lingüístiques naturals. I bé, és per això que veiem que els diferents mètodes presenten avantatges i inconvenients, i és per això que hem considerat que la millor manera d'obtenir un mapa general sobre la distribució de les categories de la modalitat de l'acció, el seu ús i representació mental, és adoptar una metodologia mixta. I això ja d'entrada és una contribució, perquè és el primer treball que fa aquest tipus de combinació. I aquí us presentava una mica els estadis metodològics que hem fet servir. I us dic això i ja m'aturaré, hi havia més diapositives, però crec que ja quedaré aquí. Bàsicament el que hem fet és fer la revisió de la bibliografia, que han dit els altres, hem agafat el que han dit els altres i hem vist que hi havia problemes. I a partir d'aquí el que hem fet és fer la nostra proposta teòrica de representació i classificació de la modalitat de l'acció. I això són les hipòtesis que hem posat a prova a partir de l'anàlisi empírica. En concret, ens hem basat en un estudi de corpus, s'adopta una anàlisi contrastiva en català i espanyol i s'han analitzat un total de 150 verbs i 4.200 contextos, 2.100 per a cada llengua. I per altra banda, hem realitzat 10 experiments psicolingüístics en els quals han participat un total de 430 parlants. I ja l'estadi final és interpretar els resultats dels experiments, avaluar a veure si el nostre model de classificació era correcte o no, i a partir de tot aquest coneixement obtingut hem fet una proposta de representació formal per a aplicacions computacionals. I paro aquí, volia intentar explicar quina tipologia s'ha arribat, però crec que ja en aquestes hores i amb el poc temps que tenia ja no puc arribar més. Moltes gràcies. Sí, ara tenim uns minutets, no gaires, uns minutets per discutir, per preguntar sobre les tres presentacions que s'han fet. Intervenció. Roser. La noia aquella volia... Pots, encara que sigui molt breument, donar el resultat i de les conclusions del teu treball? És que com que no he explicat les hipòtesis, no sé si s'entendran les conclusions tampoc. Bàsicament es fa una proposta formal d'aquest tipus de... La modalitat d'elecció es fa... Bueno, acabant dient que hi ha 11 subtipus que presenten diferents graus de prototipicitat. És a dir, fins al moment, les diferents categories sempre es concebien de manera com homogènia, com a compartiments tancats. I nosaltres diem, bueno, nosaltres, segons les dades d'aquest estudi, segons les dades del corpus i dels experiments psicolingüístics, veiem que a dins hi ha diferents subcategories que funcionen diferent. Hi ha unes que són més prototípiques, que només es combinen amb construccions coherents amb el tipus espectual lèxic. I n'hi ha d'altres que són més frontereres, que en alguns casos emeten construccions que impliquen un abast més gran o més específic de conceptualització de la situació denotada. I bueno, es fa tot
tota aquesta gradació, i a més veiem que la relació entre categories no és arbitrària, sinó que es dona una gradació entre categories contigües. I per tant, bueno, es proposa una altra manera de concebre la relació i el canvi entre categories, i a més tot això no només s'aplica a nivell de verb, sinó a nivell de sentit. És a dir, hi ha verbs polisèmics que poden tenir sentits que pertanyen a diferents categories de la modalitat de l'acció. I per tant, aquí tenim un criteri alternatiu per destriar sentits verbals, que això és una de les necessitats bàsiques de la recerca en words fence disambiguation i en el processament del llenguatge natural en general, no? I altres contribucions és que aquest tipus d'informació no s'havien provat, per exemple, a nivell psicolingüístic, i és el primer treball que ho fa, i també és el primer treball que conjuga això de fer corpus, lingüística teòrica i psicolingüística. Et podria dir més coses, però crec que no sé si és el lloc ni el moment més adequat. Però després podem parlar, si en vols saber més. Sí, molt bé. Alguna pregunta? Hola, sí, Carme. Està pensat. Marta. Bueno, o sigui, vols dir... S'ha fet una proposta de representació més formal de tot això, bàsicament en tripletes. És que no sé fins a quin punt sabeu com funciona tot això. O sigui, per exemple, per a cada verb o per a cada sentit verbal s'indica, de manera més formal que això, quin sentit bàsic té, amb quines construccions es pot combinar o amb quines construccions són incompatibles i quin tipus semàntic dels complements va. I quan tot això, per exemple, s'aplica en traducció automàtica o el que sigui, tu has de tenir com llistats, com corpus, a partir dels quals podràs incorporar tota aquesta informació. És a dir, has de tenir corpus anotats amb aquesta informació. I per tant sí que es proposa una manera més formal de representar tot aquest coneixement per poder fer anotació de corpus. Però tu en el programa informàtic no pots codificar i dir-li directament tot això. Ho pots dir en un anotador o sigui, en un anotador que anotarà aquest tipus d'informació en corpus. D'acord? Has de tenir tot un llistat de... tota una manera de codificar la informació semàntica i sintàctica d'aquest tipus de paraules. D'acord? I això és el que es pot fer, però tu no pots fer amb un programa informàtic de Perl, per exemple, codificar això. Directament no, a partir de corpus, sí, a partir d'una anotació, a partir de llistats de textos anotats. Això sí. Sí que m'ha la cosa. Sí, Carles. Perdó. Carles, ja em coneixeu l'altra pregunta. D'alguna manera m'ha citat perquè he començat a treballar els verbs psicològics amb el Jaume Mateu, que és aquí. Aleshores, si treballes corpus, et pots trobar de vegades, amb els verbs psicològics passa, que els parlants fem servir un règim verbal que no és el normatiu. Això li molesta o el molesta. Llavors, en aquests casos, ho considereu en aquest programa a l'hora de fer la correcció? Això serà per programes de correcció, m'imagino, o per programes que tenen aplicacions que encara no estan... són temes d'estudi en aquest moment. Això ho heu contemplat d'alguna manera? El que es fa quan es treballa en corpus, almenys en aquest cas, hem agafat un conjunt de verbs amb un conjunt de construccions gramaticals i només s'ha estudiat la freqüència de coaparició d'aquests verbs en aquell llistat de contextos. Per tant, tot aquest tipus de casos no els hem tingut en compte perquè només hem agafat exactament un llistat de construccions. I en aquest cas és que no te puc donar una resposta, no sé què faria en aquests casos, però no s'ha fet. Ja ens hem assegurat que només tenim aquells casos que sabem que són normatius, que sabem que... Sí. Si només contempleu casos normatius, ja està, no? Jo tinc una pregunta per la Míriam.
Sí, a mi m'agradaria preguntar-te, Míriam, si creus que el paper de la reflexió metalingüística o l'ensenyament gramatical és inútil de cara a la millora de l'argumentació, o creus que hi té una funció important, diguem, la reflexió metalingüística? És a dir, en quina manera la reflexió metalingüística has observat tu que incideix en una millora de l'argumentació? O no, són coses diferents i els nens i els nois aprenen a argumentar bé independentment del seu coneixement metalingüístic. No, jo penso que fins i tot entre ells també es fan comentaris també a nivell metalingüístic, és a dir, la reflexió de la llengua sempre hi és dins de la classe. O sigui, fins i tot quan estàs fent anglès, per exemple, l'altre dia hi havia nanos que et deien: "Oh, fixa't, futbol es pronuncia molt més semblant en català i en anglès que no pas entre el castellà i l'anglès, no? Futbol i futbol, no?" Doncs, per mi vaig pensar, doncs això està molt bé, no?, que els nanos, això estic parlant d'una qüestió doncs fonètica, no?, però moltes vegades, fins i tot quan ells argumenten, quan ells estan comentant qualsevol aspecte, ells fan aquestes reflexions metalingüístiques, quan inclús això amb nanos de, aquest exemple per exemple és casos de nanos de 7 anys, i jo penso que dins de les aules hi són aquestes reflexions metalingüístiques entre ells, i jo penso que moltes vegades hauríem de propiciar nosaltres com a docents aquesta reflexió. El que s'hauria de fer és l'ensenyament de la gramàtica, no?, adequar-lo més, és a dir, que no siguin coses diferents, no?, l'ensenyament gramatical i la millora de l'argumentació, no?, perquè segurament hi ha una connexió bona entre qui té una bona sintaxi, potser té possibilitats d'argumentar millor, no? I el problema del nostre ensenyament, no sé si encara, jo no m'hi dedico a l'ensenyament secundari, però m'imagino que un dels problemes és que l'ensenyament gramatical va per un cantó, no?, i a vegades la introducció d'aspectes, doncs, més discursius, sí, va per un altre. No sé si ara cada vegada més la cosa jo penso més que lligada, discurs i gramàtica. No? En aquest sentit, jo penso que va molt més en aquesta línia que comentaves, no? Que ara el que s'intenta és, a partir de materials reals, que no sigui el professor o el docent el que expliqui la gramàtica, sinó que una mica el que vam intentar fer, no? És a dir, a partir de textos reals, treure doncs aquests elements lingüístics necessaris doncs per argumentar o per altres camps, no? I els nanos això també ho valoren molt positivament, és a dir, perquè ho han integrat també amb el seu discurs argumentatiu, no? Que és el que volem, és a dir, no ens interessa que sàpiguin perfectament els connectors parentètics o que sàpiguen els llistats, no? Però sí que els sàpiguen aplicar, i si a més després poden diferenciar entre uns i els altres, fantàstic, no? I el que passa és que jo penso que estem començant a entrar en aquesta línia, sobretot a secundària. Per fi, no? Sí, és tot. Seguint una mica amb el mateix argument, tu abans t'has referit a la manera d'aprendre a conversar conversant. Jo crec que aquí l'essencial és el punt de partida en això que dieu. Es diu, una reflexió metalingüística en fred és tan absurda com si en un curs de natació s'expliquessin tots els moviments musculars abans que la gent hagués comprovat de què li servirà parlar-ne. I ahir precisament estàvem amb altres companys d'aquí amb una sessió que feia el David Marsh sobre això que ara es diu aprenentatge integrat de continguts i llengua, que una vegada més són criteris que ens arriben per la via de les llengües estrangeres, però amb la teva explicació em sembla que es demostra que es poden aplicar perfectament a l'aprenentatge de la llengua primera també perfectament. I moltes vegades el que trobes a faltar és que tots els professors siguin conscients que són professors de llengua, perquè aleshores tot seria molt més fàcil. No? Em sembla que ho hauríem de deixar aquí ja. O... Bé, no sé si algú té alguna altra pregunta. Breu, sí? Molt bé. Maite? Relacionada amb el treball de la Glòria, una de les coses que trobem en l'àmbit de la sociolingüística i també sobretot en els treballs que ens arriben d'aquest àmbit és sobretot quan tracten fenòmens actuals, no? Evidentment, i que sobretot en treballs que els estudiants actuen també en algunes vegades com a observador participant. És la capacitat d'abstracció o de distància acadèmica respecte
el treball a les dades que està recollint, no? I en el cas de la Glòria, eren uns temes que van anar sortint durant la correcció del treball, no? I et volia demanar com has viscut tu primer, evidentment, com a borianenca, i com entenc que hi ha hagut un esforç intel·lectual darrere també de trobar una certa distància d'un tema en el qual tu hi estàs immersa, però entenc que és una dificultat i que era una de les competències difícils d'assolir en el teu cas, no? Sí, primer ja he dit que el tema de la llengua és molt sensible. De fet, en una entrevista em van tirar. Però jo sóc dura. Jo m'ho agarre tot en tranquil·litat. En una altra entrevista, un entrevistat es va posar a pegar crits, que jo pensava que em pegaria dos mantinades i que acabaria a l'hospital. No, però, no sé, jo em feia molt la fava. O sigui, i això que diuen de la repressió, que si el valencià estava reprimit, això jo ho he sentit dir, però això i, clar, jo no he dit mai que era llicenciada en filologia catalana ni que estava estudiant per a fer el treball de final de carrera sobre la coentor de Borriana. No sé, m'ho he pogut empassar bé. O sigui, jo pensava al principi, abans de fer el treball, dic, acabaré deprimida, perquè clar, veus una cosa que és la teua llengua, que els parlants del teu poble són els primers que van en contra. I no, la veritat és que no acaba deprimida. Estic, de fet vull seguir treballant. De fet, o sigui, jo sempre vaig amb la gravadora darrere, amb la màquina de retratar, amb la màquina de filmar, i allà on vaig, o sigui, jo per a treballar vaig amb la màquina de filmar, de gravar darrere, i si puc gravar algun comentari sobre la llengua, el grave. Fins i tot els meus alumnes, una vegada els meus alumnes em van dir que la Madre Consuelo, que és la que es dona la doctrineta, la catequesi, que la Madre Consuelo ens ha dit que no podem parlar el valencià, que això no és país valencià, això és país castellà, i que Jaume I parlava castellà. I dic, no, sí, això són coses que passen, o sigui, i jo als alumnes, vingueu així, i amb la gravadora es vaig gravar. No sé, m'ho ha agarrat prou bé, distància, sobretot, fer-me la fava quan estic en una entrevista. Sí, perquè es faig preguntes que jo ja sé, jo sé tota la història de la llengua catalana, a mi què m'han de contar? Jo ja sé que són uns coents, ells diran que no. I a més, això, interactue molt amb la gent, vaig preguntant molt, ma mare coneix tot el poble, ma mare ha sigut mestra i ja li puc parlar de qui siga, li dic un nom i ella patapam, patapam, em diu tot, m'ho conta tot. I jo vaig a la millor, a aquesta família, i es dic, ai, mira, és que estic fent un treballet, no és important, és dels jocs de quan éreu xicotets. O sigui, vaig molt així, encara d'innocenta, però innocenta, pensa que no tinc res. No sé, sí, la veritat que és un tema difícil, però mira. Sí, s'ha de fer perquè el metge este que havia fet el comentari sobre que s'ha de traduir, doncs té 87 anys, ja està malament, però és que dos dels entrevistats ja s'han mort. I després això, que hi ha gent de la primera generació castellanitzada que ja han faltat, per exemple. Hi ha una família que vaig molt darrere d'ella per a veure si puc entrevistar-los i em van dir que una dona d'aquesta família, de la primera generació castellanitzada, nascuda l'any 43, havia faltat. Jo, pam, me'n vaig anar corrents al tanatori. No coneixia ningú, però jo vaig besar a tota la família i me vaig quedar allí en la família a veure quina llengua parlaven i tot. I en acabar vaig a plegar a casa i ja tinc l'arbre de transmissió lingüística fet. O sigui, no, així és ma vida. Jo m'ho agarro així. Molt bé. Després d'aquesta intervenció així apassionada, la passió per la recerca, com heu pogut veure, que no falti,
Doncs moltes gràcies a la Míriam, a la Glòria i a la Marta per les seves intervencions, que ens han ajudat doncs, a entendre una mica millor la llengua.